Nosaltres som veterinaris i fa uns anys que vam arribar a Cerdanya i treballem amb granges de Cerdanya i de l'Alt Urgell, de vaques lleteres, i ja feia temps que ens rodava la idea de crear algun projecte que posés en valor la llet, i després de temps de rumiar i imaginar i somiar vam acabar decidint i definint el projecte que avui en dia tenim, que és l'Esquella. I Ecoresorts ha confiat en nosaltres des dels inicis del nostre projecte i dona valor realment al que nosaltres fem. La filosofia, la principal, és la qualitat, elaborar un producte de qualitat i que quan tu et poses aquell aliment a la boca traslladi al sabor original d'aquell producte, no? I que quan tu llegeixes una etiqueta d'un producte entenguis tot el que porta. A la cuina de l'Ecoresort fem servir els làctics de l'Esquella perquè és un producte únic i per la seva qualitat. Que siguin de proximitat i elaboració artesanal són també valors que busquem en els nostres proveïdors. Com més de proximitat, millor. Volíem una explotació on anar a buscar la llet, que fos a prop d'on tenim l'obrador, i bé, vam començar a treballar amb el molí de la Clota, que està aquí a Prullans, que està molt a prop de Bellver. Ens ofereix una llet de molta qualitat, una llet que de vaques que estan pasturant en aquests camps verds que hi ha per aquí a Cerdanya, i això també li confereix un valor en aquesta llet. Recollim la llet de l'explotació cada dia, que es munyi o la nit anterior o al mateix matí, i elaborem amb aquesta llet, que és llet superfresca. No fem servir tampoc saboritzants ni cap altre tipus d'additiu, i l'únic que fem és treballar amb els ferments i amb marmelades i mels de la zona, i això crec que també li confereix al nostre producte un valor afegit, perquè és un producte totalment local. L'objectiu sempre és el mateix, que els clients confiïn en què els donem productes de qualitat i que realment estem intentant donar-los productes ecològics, artesanals i de proximitat, perquè això també forma part de l'essència de la Cerdanya. A Cerdanya s'elaboren làctics, s'elaboren carns de qualitat, i penso que són els productes que buscarien en un allotjament a Cerdanya també. I crec que els làctics que nosaltres elaborem t'ensenyen una mica també de la zona on estàs, de la Cerdanya.